paisatges sempre diferents, que canvin els elements, trobar-me dins un no-res i veure el temps com passa molt més lentament, assaborint eternament el món que hi ha al darrere. Vull conèixer tots els grans secrets que amaguen llocs i tanta gent, percebre les olors d'ambient i sentir el vent. Empenya una mica més. Bona tarda. Bona tarda a totes. Socis, sòcies i simpatitzants que avui heu volgut compartir aquesta estona amb nosaltres. Abans de començar l'acte, volem explicar-vos què és l'ANDC, què és Badalona per la Independència, el per què estem avui aquí i què en volem treure de profit. L'Assemblea Nacional Catalana és una organització unitària i transversal. L'Assemblea Nacional Catalana és una organització unitària i transversal, democràtica i cívica, que treballa per aconseguir una majoria social favorable a la independència de Catalunya. Per aconseguir el propòsit ferm de l'organització, cal unificar esforços d'arreu del país i per això es formen assemblees territorials i sectorials. La col·laboració i l'entesa entre aquests grups fan possible que es puguin organitzar pacíficament manifestacions com la del passat 11 de setembre, en la que Catalunya es va mostrar al món sencer i va donar a conèixer el seu sentiment de llibertat i independència. Badalona per la Independència és una d'aquestes assemblees. Van començar l'abril de l'any passat i des de llavors fins ara hem anat aportant grans de suma, tant a la nostra ciutat com en territorials d'altres indrets de Catalunya. Potser el més important de tot sigués el repte de la marxa cap a la independència que començà a Lleida el 30 de juny i on des de Badalona ens vam desplaçar una bona colla. Pocs dies després, el 28 de juliol, vàrem apostar per dur-la a casa i vam guanyar. Vam reunir més de 500 persones que travessaven la ciutat fent sentir el seu clam, el nostre clam, la independència. Com no? L'11 de setembre també hi érem a la manifestació més gran de la nostra història, juntament amb més d'un milió i mig de persones que sota el lema Catalunya, nou estat d'Europa, van demanar als nostres polítics que iniciessin la secessió de Catalunya d'una Espanya que ens menysprea i ens utilitza, d'un país i un govern que no ens els estimem nostres, no ens els sentim nostres. És evident que la feina no ha estat en va, però si volem que Badalona esdevingui per la seva capacitat una ciutat capdavantera en el moviment independentista, aquí ens hem de mullar tots i totes. Hem de ser patriotes, però no patriotes dels que maten braus, ni patriotes dels que passegen cabres davant el seu exèrcit. No, d'aquests patriotes ja n'hem tingut braus. Volem patriotes que mitjançant la unió de les costums basades en el respecte i la conservació de la nostra cultura i sota la nostra llengua s'alcin per defensar el que ens pertany i no permetre que ens ho tornin a treure. No oblideu, som catalans i catalanes i portem barretina. I els que ens diguin que no, visca Catalunya! I lliure! Hi ha persones que han millorat la vida de generacions senceres. Sovint no semblen herois, però ho són. Persones que un dia van agafar les regnes del seu destí, per damunt de les lleis i per damunt de les pors. Fent-ho, van canviar el curs de la història. Les van desprestigiar i les van ridiculitzar. Però cap llei no va poder aturar la tenacitat de milers de persones juntes que un dia van decidir construir el país que volien. Hi ha moments en què cal canviar el curs de la història per dignitat, per justícia. Ha arribat el dia de canviar el curs de la nostra història. Els catalans també podem construir un país millor, més just, pròsper i lliure. I ho decidirem democràticament.
Diran que no és important, però tu saps que és necessari. Diran que no hi tenim dret, però tu saps que és legítim. Diran que és impossible, però tu saps que és possible. Tu ho pots fer possible. Junts ho farem possible. Bona nit a tothom! Déu-n'hi-do, quina gentada! Aquí darrere és ple de gent, també. És a dir, em sembla que de tant en tant faré sortir algú que m'ajudi a presentar, dels que són aquí. A veure, els que ens dediquem a fer teatre, que estem passant moments complicats, perquè el govern espanyol, entre altres coses, ens ha pujat l'IVA i ens vol fer creure que la cultura és un luxe, per tant, no estem acostumats a veure teatres plens. I m'ha cohibit. És a dir, tot s'ha de dir que és entrada gratuïta i això també hi té alguna cosa a veure. Però bé, no, n'estic convençudíssim de que avui el teatre del Círcul Catòlic de Badalona és ple, l'escenari del Círcul Catòlic de Badalona és ple. A veure, hi ha gent del Círcul Catòlic per aquí? Sí, doncs he vist que renoveu el taló, jo crec que el que heu de renovar és el teatre, perquè s'ha agradat. Escolteu una cosa, a veure, a mi m'han demanat de que avui en aquest acte de l'Assemblea Nacional Catalana d'aquí a Badalona fes una miqueta de presentador i m'agradaria fer-ho de manera seriosa. A veure si me n'en surto perquè no és fàcil, eh? Però normalment a mi quan em diuen Quim, vols venir a presentar una presentació d'una assemblea o un acte d'una sectorial o d'una territorial i poses un toc d'humor i així és perquè hi ha parlaments que seran més seriosos. I avui, no sé per què, tinc ganes de fer una cosa més seriosa, perquè m'agradaria que, en certa manera, tots ja ho sabem, de que estem vivint un moment únic, irrepetible. És a dir, això que ens està passant com a país, jo penso de que nosaltres, cadascun de nosaltres, hem de tenir aquesta sensació, la sensació de que el poble, la gent del poble, som els que hem portat aquest país on som ara. No ho han fet els polítics, ho ha fet el poble. El poble que de manera assembleària, a través de l'Assemblea Nacional Catalana, ha dit la unió fa la força i el poble diu prou. I hem arribat on som gràcies al poder del poble. I aquesta sensació realment és extraordinària, és fantàstica. Ara hem vist en el vídeo que presentava la Montserrat Carulla, que des d'aquí, permeteu-me, que la Montserrat Carulla, jo que presento moltes assemblees nacionals catalanes, la Montserrat Carulla, a l'edat que té, de veritat, s'està fent un munt de quilòmetres presentant. És una patriota de cap a peus i que jo he anat a la Seu d'Urgell i hi havia la Montserrat Carulla, he anat a Tossa i també hi era, és a tot arreu corrent el territori. Doncs la gent del poble som capaços de fer el que vulguem. Som capaços de que els nostres polítics comencin a posar-se a l'alçada del que els demana la gent. El poble sempre anem per davant d'ells. I és en aquest punt que jo m'agradaria per això fer una miqueta seriosa avui, perquè penso que tots i cadascun de nosaltres com a grup som capaços de fer coses molt grosses, però que individualment també ara tenim una petita missió, que és la de explicar aquest procés democràtic, serè, de manera civilitzada, sabent que tenim el dret a decidir, que ningú ens pot treure aquest dret, i de que nosaltres tenim tot el dret de ser allò que volem ser, però al mateix temps, també en aquest procés, l'hem de carregar de tolerància, perquè crec que ningú ha de deixar de ser, en aquest procés, allò que vol ser. I això em sembla que ho hem d'explicar-ho, ho hem de dir. És a dir, ningú ha de deixar de ser espanyol amb la independència de Catalunya. Ningú. Hem de ser oberts. Ningú ha de deixar de parlar la seva llengua. Ningú. I si és així, de veritat, jo seré el primer en defensar-lo.
perquè el que volem és que Catalunya sigui un nou estat d'Europa i que sigui un país tolerant, on la doble nacionalitat hi és i que tothom pot ser català i pot ser espanyol, que tots viurem millor, senzillament això, que viurem millor, que ningú que no vulgui sentir-se només català ho ha de fer, ningú. L'Antoni Bassas viu a Washington i és català, no ha deixat de ser català. Per tant, em sembla que aquesta tolerància és molt necessària avui en dia, perquè si no, ja ho sabeu, des de l'estat espanyol ens estan llançant dards de tot tipus en els que volen fer creure de que aquí passaran un seguit de coses que no passaran, perquè els que volem la independència no volem que passin. L'únic que demanem és ser allò que som i que volem ser això, catalans en un país lliure. Un cop dit això, ja veieu que avui vaig seriós, eh? Hòstia, m'estic sortint prou bé, no? Companys, tenim una ballada plena de coses. A la següent presentació, ja que hi ha molts actors per aquí, demanaré que algú m'ajudi a fer de presentador. I en aquesta ballada passen moltes coses. Tenim la Carme Forcadell, tenim la Sílvia Soler també per aquí, tenim el cor Marina. I em sembla que, en certa manera, a Badalona, la tercera ciutat del nostre país, doncs és absolutament clau perquè això que jo us explicava, aquesta tolerància, aquí, a l'àrea metropolitana, també la comencem a fer, la comencem a divulgar, comencem a parlar amb els ciutadans de Badalona, amb els nostres amics, que potser pensen diferent, però que parlant d'aquesta manera, de manera molt flexible i de manera molt oberta, em sembla que podem fer molta feina. Entre altres coses, perquè ho deia abans, viurem tots millor, no patirem aquest espoli tan bèstia, podrem ser el que som, un espoli que fins i tot jo avui m'he hagut de fer una camisa amb les estovalles de casa, perquè és que ens estan matxacant per tots costats, i em sembla que si ho fem des d'aquest punt de vista tenim també un argument més, el de la unió, el de la gent, el de la força, que ho vam demostrar el passat 11 de setembre, que ho demostrarem també en el proper i en totes i cadascuna de les assemblees que s'estan creant. Cada vegada som més gent, per tant cada vegada tenim més força, el poble té molta més força. Ara m'agradaria donar la paraula a una persona que coneixeu molt i molt bé, perquè és badalonina, la tenim per aquí, la Sílvia, Sílvia Soler, escriptora, un fort aplaudiment per ella. Bona nit, benvinguts. M'agradaria una mica d'anfitriona i donar la benvinguda a l'Assemblea Nacional Catalana i especialment a la seva presidenta, la Carme Forcadell, a Badalona i al Círcul Catòlic. Explicar-te, Carme, que el Círcul és una entitat que té 134 anys d'història i una gran presència a la ciutat a través del teatre, del bàsquet i d'altres activitats i que va rebre la Creu de Sant Jordi l'any 2004. Explico tot això del Círcul perquè crec que té molt a veure amb l'acte d'avui. Catalunya sempre ha tingut una societat molt activa, que creu en la feina constant i compartida per tirar el país endavant. A Catalunya hi ha centenars de milers de persones que treballen des d'entitats com el Círcul i associacions de tota mena a favor del país. En la nostra història hi ha moments que la societat civil s'ha implicat decididament en la defensa de la nostra identitat, com podem recordar en el cas de l'Assemblea de Catalunya i de la Crida, per exemple. Per això jo trobo que no és estrany que l'esperit de l'Assemblea Nacional Catalana hagi arrelat tan de pressa i a la vegada tan profundament en tot el nostre territori. Aquesta vegada tenim un objectiu concret i ambiciós, el més ambiciós, la independència de Catalunya. A tot arreu hi ha gent fent feina, dedicant generosament el seu temps a treballar per aquest objectiu, per l'objectiu de l'Assemblea Nacional Catalana, i a Badalona també. El cap de setmana passat a Girona l'Assemblea ha deixat clar que un dels objectius és l'expansió social de l'independentisme i també ha deixat clar que aquest objectiu a ciutats com Badalona és on té més sentit. Badalona és una ciutat mil·lenària que ha crescut molt però batzegades i per tant desordenadament. I ha rebut persones, està rebent persones vingudes de tot arreu. Jo crec fermament que aquesta és la nostra força. Som una ciutat gran, la tercera del país, com recordava en Quim, i som una ciutat diversa, però aquesta és també la nostra dificultat. Tot i que hi ha tanta gent que treballa per cohesionar la ciutat,
encara és una assignatura pendent. Potser perquè també hi ha gent, com sabeu, que treballa exactament en la direcció contrària. A Badalona hi ha gent de tot arreu i la majoria de nosaltres, com jo mateixa, hem nascut a una altra banda o tenim les arrels lluny d'aquí. Alguns ens ho han posat molt fàcil per integrar-nos. D'altres ho voldrien, però no se n'acaben de sortir o simplement tenen prou feina per sobreviure. I alguns, cal dir-ho, ni tan sols ho han intentat. Jo crec que la causa de la independència ha de sumar adeptes a tots aquests col·lectius que he dit. A Badalona hi ha molta feina per fer i l'hem de fer tots els badalonins. Hi ha un amic meu que sempre em diu, quan parlem d'aquest tema de la independència, que si cadascú de nosaltres es proposa convèncer 10 persones, tenim la feina feta. Això està aviat dit, però després et poses a comptar i arribar a 10 tampoc és tan fàcil. Convèncer gent que no ho estigui, eh? No els que estem aquí, que la majoria som gent convençuda. Passem-ho a 5, si voleu, però fem-nos aquest propòsit. Ens ho hem de proposar i per això cal que oblidem tota mena de prejudicis, que no donem coses per suposades, que estiguem disposats a parlar de tot i amb tothom sense manies. Ni el barri, ni la condició social, ni l'origen, ni per descomptat l'idioma han de ser cap impediment per parlar i provar de convèncer qui sigui que la independència ja no és el millor camí, sinó que és l'únic camí si volem que Catalunya sobrevisqui. I ens ho hem d'aplicar cada dia, vull dir que quan anem a comprar l'estelada dels xinos, que al final ho acabem fent, almenys jo quan se me'n va endur l'última llevantada, doncs amb el xino també, vull dir que no tinguem manies, cada vegada ens endurem sorpreses, com jo amb una persona que conec molt, però amb la qual no havia parlat mai d'aquest tema perquè pensava erròniament i fent servir tots aquests prejudicis que no estaria interessada per al tema o que no pensaria el mateix que jo, una persona doncs, que va vingut de fora, que no parla català, que em semblava que era força refractària a la nostra cultura, i uns dies abans de les últimes eleccions va ser ella que em va preguntar per aquest tema de la política, i quan jo vaig posar a preguntar-li si ella tenia ja una idea clara, ella em va contestar: "Lo único que tengo claro es que voy a votar a los de la Estrella", i em va deixar sorpresa. Per tant, sisplau, sense prejudicis. Hem d'explicar, com deia també en Quim, però aquí a Badalona tots sabem que encara és més necessari aquest discurs, hem d'explicar que no cal trencar lligams amb res ni amb ningú, que no cal, òbviament, renunciar als propis orígens, que només cal entendre que aquesta és la millor opció per a aquest país i pels que hi vivim, i sobretot pels nostres fills. A l'independentisme, com sabeu, s'hi pot arribar per moltes vies. La via sentimental és la més ràpida, la més evident, segurament. Però hi ha molta gent d'avis i pares andalusos, gallecs, marroquins, xinesos o equatorians, molta gent per la qual el català no és la llengua materna, que potser ni tan sols el parla habitualment, que arribarà, està arribant a l'independentisme per la via del raonament, per la via de la informació, pel sentit de la justícia, pel sentit de la dignitat i sobretot, ara últimament, per un pur sentit de la democràcia. Per tant, en els pròxims mesos ens cal fer molta feina i si la fem ben feta, la pròxima trobada, en lloc de fer-la al círcul, la farem al Camp de la Penya. Espero. Moltes gràcies. Quan venen les eleccions, encara que no estigui d'acord amb el resultat, ho tinc que acceptar.
interessa és que la gent estigui molt informada, primer de tot. Perquè si la gent no s'informa, hi ha molta confusió en quant a la independència, en quant si vol ser... Bueno, hi ha moltes coses. Jo per mi penso que quan vas a parlar amb la gent, el primer que els has de dir és: vostè vol estar aquí a Catalunya? Sí. Per tant, si vol estar a Catalunya, vostè què vol? Que se'n vagin els calés a un altre lloc o que es quedin aquí, que nosaltres tinguem una hisenda pròpia? Això per començar. Per l'altre, jo crec que molta gent, jo crec que a partir dels 70 anys, 70-75 anys, està molt confusa amb el que és a Madrid i el que és aquí. Però si estàs aquí, jo penso que, no sé, jo penso, parlo per mi, jo penso que han de pensar aquí. Encara que tu tinguis, no sé, que tinguis el cor dividit, no? I que diguis, bueno, a mi m'agradaria que tot anés lligat. I jo crec que anem tots a la una. El que passa que aquí s'està confonent i la gent el que volen és, hi ha un refrany, o no sé com es diu, que dividir venceràs. I jo crec que aquestes coses, torno a dir, s'ha d'explicar molt bé perquè la gent no tingui confusió. Jo vull tenir el dret a decidir, però no vull l'independència. Estaria d'acord amb un referèndum? Sí, del dret a decidir. Totalment. Dret a decidir. Només faltaria que amb una democràcia no poguéssim decidir. Està d'acord amb la independència? Sí. Abans no ho era, i ara estic molt a favor. O sigui, m'han tornat. Vaig anar a la manifestació amb una placa que em vaig fer que posava jo no ho era, m'han tornat. Totalment. Finalment tornat. El nostre pel nostre és del poble pel poble i que, bueno, a Catalunya estem mantenint. És que no n'hi ha tant pa per tant xoriço. O sigui, clar, el nostre és nostre. I pagar nosaltres el que hem de pagar. Independència. Bé, jo penso que el procés que s'ha engegat en aquest país és important i crec que té de tirar endavant, però sobretot si hi ha força al carrer. Crec que aquest procés el té de liderar al carrer, no al Parlament, no a les institucions, sinó al carrer. I crec que la independència és la teulada de la casa que volem construir. No m'agrada construir la casa per la teulada, però sí vull la casa per la teulada. I crec que ara hi ha els fonaments, hi ha els pilars suficients com per construir aquesta teulada. Aquesta teulada que ens té de portar la independència dels països catalans, de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Mahó, en un procés que serà llarg, difícil, però que liderat per la força del carrer, per la força del poble, per les classes humils d'aquest país, tirarà endavant per poder crear un estat propi amb unes bases més democràtiques, més participatives. I espero que es pugui fer un referèndum que sigui vinculant. I si no és així, que es pugui declarar la independència unilateralment al Parlament. I bé, no tinc res més a dir. Penso que hi ha. Jo estic d'acord amb la independència. Crec que seria un gran pas pel nostre país. Crec que tenim tot el dret a decidir com a ciutadans i a més, és un dret que, a part de com a ciutadans, com a persones, necessitem. No estic d'acord amb els polítics i crec que no ho estan fent gens. Crec que ens escolta el poble, el que volem, i volem la independència. Poden superar. I a més,
l'imaginari col·lectiu del poble català. Però us anunciaré una altra acció, mobilització que farem el proper 11 de setembre per demostrar que no farem ni un pas enrere, que ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Per continuar amb els nostres objectius, per continuar mostrant al món el que som i el que volem continuar sent, per demostrar a tothom que Catalunya serà el proper estat d'Europa, farem una cadena humana al llarg de tot el nostre territori. Farem una cadena humana que demostrarà la unió que tenim, la unió dels pobles, la unió dels pobles més forts per aconseguir la llibertat. I us necessitem a tots i cadascun de vosaltres. Us necessitem a tots i a totes, a tots i cadascun de vosaltres, a totes les assemblees territorials. Ens heu d'ajudar, ho hem de fer, ho hem d'aconseguir. Vam aconseguir una manifestació històrica i ara aconseguirem una cadena històrica, la cadena humana de la independència de Catalunya. En persona i et posem en vídeo, eh? Escolta'm una cosa, bé, impressionant el document aquest que hem vist avui aquí, a més molta gent d'aquí de la ciutat que donava la seva opinió. Jo abans us deia que aquí dalt, no sé, hi ha 40 persones aquí, tinc feina a sortir, quan em toca a mi, perquè haig d'anar sortejant. I per tant, ja que han pujat a dalt, vol dir que deuen ser actors també, no? I presentadors. Si no, per què pujau? Ell balla. Els de baix diuen, sort que no he pujat. Ell balla. A veure, els que esteu aquí, algú pot venir, sisplau, a ajudar-me? Ja sou aquí dalt, perquè... Vingui, vingui, senyora, vingui, vingui, vingui. Ara farem com si fos Eurovisió, perquè esclar, els catalans necessitarem algú per anar a Eurovisió, també, eh? T'apuntes per Eurovisió. El micro aquest està pujant? Sí, estic sortint d'aquí jo, eh? Has de tocar l'on, Quim. Has de tocar l'on? On? Clar, off és parat, eh? On. Fins aquí ja hi arribava, eh? On? Amb lo fàcil que és, va, no va. Com es diu vostè? Maria Teresa. Molt bé, Maria Teresa. Doncs ara els presentadors som vostè i jo. Perdona? Digue'm de tu, sisplau. Molt bé, doncs ara tu fotràs de presentadora. anem a totes aquí, eh? O fem bé o... Parlaré amb Lucien encara. Maria Teresa, eh? Sí. Molt bé, doncs presenta. Bueno, estem aquí, al Cercle Catòlic. No, això ja ho sabem, Maria Teresa. Aquesta, no, home, ja ho saben, aquí estem a Forrilla, estem al Cercle Catòlic, ja ho sap la gent. Bueno, casa meva, Això és casa teva? Sí, perquè fem teatre, ens passem moltes hores aquí, però... Entenc que vols fer una falca del teu grup de teatre aquí ara. A veure si recaptem públic pels diumenges perquè vinguin a veure el teatre que fem. A quin teatre feu ara? Un teatre de molta qualitat. Escombrar cap a casa, sí, i tant. I quina obra esteu fent ara? Aprofita. Mira, el dia 6 i 7 d'abril, que és dissabte al vespre i diumenge a la tarda, estem preparant Misteri de Dolor. Misteri de Dolor.
Una obra que es va fer al Teatre Nacional de Catalunya, si no recordo malament, la feia la Mercè Nànega, bueno, etc. No? Llavors, doncs, la farem aquí nosaltres, la gent del Círcul Catòlic, i crec que val la pena que la vingueu a veure. Val, molt bé. Un cop fet aquesta falca, tots al teatre a veure Misteri Dolorós. Misteri de dolor. Bueno, però Misteri de dolor deu ser un misteri dolorós, no? Molt bé, doncs ara oblido el tema del teatre, estem en un acte de l'Assemblea Nacional Catalana, i ets la presentadora. Tu has de presentar ara, parla la Carme Forcadell. És a dir, agafa't el teu temps, saps que la Carme m'agradaria que la presentessis bé, perquè si ho fas malament quedaré malament jo, perquè el presentador sóc jo, també. O sigui, presenta-me-la, però bé. A veure, una cosa, pensa que jo faig teatre. I si... Collons, amb el teatre. El teatre ja l'hem aparcat. Home, què vols dir el preu de l'entrada, ara? Jo el que et vull dir és que els que fem teatre ens donen un text, ens l'estudiem, i llavors diem, és molt fàcil això. Tranquil·la. No, ja sé què vols dir. No tinc el text, no el puc dir. El text el tinc aquí. El text és molt fàcil. Sí? Carme Forcadell. Són dues paraules. Però vull que entre tu i jo, la Carme ha vingut i té molta feina. Hauríem de mirar d'ensabonar-lo una mica. És a dir, hauríem de mirar de... Encara que siguin coses que siguin mentida, però tu ho dius. O sigui... tu has de mirar de quedar bé, saps? Va, fot-li. Bé, Carme Forcadell, sabeu que és la presidenta de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Una persona, catalana, perdoneu, una persona que quan parla, les coses que diu, a mi em posa la gallina de piel. I... Anem bé. I... Ara no ho toquem al tram final, ja que comença molt bé la casa al final. No, ara... Si no ho saps, calla. Si no estàs segura del que has de dir, tu calla, saps? Ara anava molt bé i... No. Una persona que vol la gallina de piel. La gallina de piel. Sí? I parlant en sèrio. En sèrio, seriosament. De gallina. Penso que entre tots ho hem de fer tot. I sort de gent com ella i tot l'entorn que té... Per a veure, tampoc ens passem, eh? Vull dir... Ella pujarà i dirà, això ho hem fet amb això que diuen, ho fem de gràcies a tots, saps això que fan, saps què t'ho vull dir? Però anàvem bé, va, explic final. En fi, que pugi la Carme Forcadell i que ens expliqui, que ens ha d'explicar, que és molt interessant. Gràcies. Molt bé, Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Ho ha fet molt bé. Un aplaudiment també per Maria Teresa. Carme, tot bé. Bon vespre. No us veig. El company de les llums em voldríeu il·luminar la sala que no... Igual em veuran. És que m'agrada veure-us. Moltes gràcies, company. Moltes gràcies. Companya o companya, qui hagi sigut. Bé, abans de res vull agrair als companys i companyes de Badalona per la Independència que m'han convidat. També al Círcul Catòlic que ens ha cedit al local. Evidentment, el Quim, a la Sílvia i a la Teresa, que ho ha fet molt bé, que m'ha presentat molt bé. Molt bé. Sí, tenia moltes ganes de venir a Badalona. Quan el Carles m'ho va dir, vaig dir que estava molt content, que volia venir, que com ja s'ha dit aquí, és la tercera ciutat de Catalunya i per nosaltres és molt important. Tots els que avui som aquí sabem que la independència serà difícil, perquè l'estat espanyol ens ho està impedint, amb amenaces, amb mentides, amb por i amb violència. Violència verbal, violència jurídica, violència política i violència econòmica. Però també sabem que no tenim alternativa, que si volem sobreviure com a poble, si volem continuar sent catalans, hem de tenir un estat. Perquè Espanya, l'estat espanyol, no ens vol com a catalans, no ens vol, i això ho sabem. Això ho sabem,
Si volem continuar sent catalans, necessitem un estat. No tenim altra alternativa. No la tenim. I això ho sabem molt bé. Això ens ho van deixar molt clar amb la sentència del Tribunal Constitucional del 28 de juny del 2010. Ho sabem. No ens volen com a catalans. I per tant, necessitem un estat. També sabem que l'estat espanyol té molts recursos, és fort, és poderós. I els utilitzarà tots contra nosaltres. Està jugant brut, molt brut, i encara hi jugarà més. I ens intentarà dividir. I a nosaltres tampoc ens fa falta gaire perquè ens dividim. Ja en sabem prou. I és preocupant. I ens intentarà comprar. I no sabem a qui, ni com, ni quan. I ens intentarà coaccionar. I ens difamarà. Ja ho ha fet. Ens difamarà. I no només el president de la Generalitat, i no només a regidors, i no només a alcaldes, sinó també a qualsevol persona que estigui treballant per l'alliberament nacional. I això ho hem de tenir molt en compte, molt en compte, molt. Però a mi, més que les amenaces, més que les mentides, més que la por, i encara més que la violència, em fa, em preocupa i molt quan ens diran que ens estimen, que ens ho diran. L'estat espanyol arribarà un moment que ens dirà que ens estimen. Perquè fins ara ha fet servir l'estratègia que us he explicat de les amenaces, de la por i de les mentides. I jo ja sé que molts companys ens diuen que vagi fent, que vagi fent, perquè això fa més independentistes. Doncs no ens ho creguem. Això fa més independentistes entre els que ja ho som. Quan ens diu això d'espanyolitzar els nens catalans, això a nosaltres ens cohesiona, a nosaltres sí. I quan diu que ens haurem de canviar els cognoms i que no podrem parlar castellà, això a nosaltres ens cohesiona. Però és que aquest missatge no va adreçat a nosaltres. Aquest missatge va adreçat a una gent que s'ho creu, que s'ho creu. I aquestes mentides s'han de desmuntar. Aquesta estratègia que ha fet servir li ha servit de molt, perquè hi ha moltíssima gent en aquest país que això s'ho creu. S'ho creu. Però paral·lelament a aquesta estratègia en farà servir una altra. Aquesta estratègia els ha anat molt bé perquè han convençut a moltes persones i a més perquè ells també els cohesionen. Nosaltres ens cohesionem fent actes com aquests. Abans ho deia la Sílvia, aquí tots estem convençuts. Ells es cohesionen contra Catalunya. Però nosaltres el que hem de fer és arribar a totes aquestes persones, explicar-los que, malgrat que ens diguin que ens estimen, malgrat que ens diguin que s'han equivocat, que sí que som una nació, malgrat que ens diguin que fa 300 anys que s'estan equivocant, malgrat que ens diguin que podrem fer el referèndum, que canviarà la Constitució, que ens donaran el pacte fiscal, encara que ens diguin tot això, això no és veritat. És mentida. Hem de recordar la nostra història, que fa 300 anys que ens estan enganyant sistemàticament. Sistemàticament. Que no respecten el poble de Catalunya, que no ens han respectat mai. Mai. Això ho hem d'explicar a moltes persones que s'ho creuran, a molt bona gent que s'ho creurà, perquè es pensaran que pot haver un canvi. Però no és cert. El canvi no hi serà, malgrat el missatge que diguin. L'objectiu de l'Assemblea Nacional Catalana és, d'una banda, consolidar les persones que ja han dit que votaran la independència, que ja ho han dit, consolidar-les, donar-los arguments, que no canviïn el vot, que ho tinguin clar, explicar-los com és l'estat espanyol, que ens estan mentint sempre, perquè quan fem la consulta, quan arribem a fer la consulta, si és que l'arribem a fer, la pressió mediàtica serà insuportable. Ara molts us penseu que tenim pressió, doncs això no és res, serà molt pitjor. I per tant, el nostre objectiu és consolidar aquest vot, però especialment arribar a les persones que encara no són independentistes, però que ho poden ser, si els expliquem el nostre projecte. I això és el que us demano que feu aquí a Badalona.
Això és el que hem de fer aquí, a Badalona, i a moltes altres ciutats que tenen aquestes característiques. Com ho hem de fer i què els hem de dir? Mireu, d'arguments racionals en contra de la independència de Catalunya no n'hi ha. No hi ha ni arguments econòmics, ni arguments jurídics, ni arguments polítics, ni arguments lingüístics. No n'hi ha. Els únics arguments en contra de la independència de Catalunya o són arguments ideològics o són arguments emocionals. Què vull dir amb això? Vull dir, arguments ideològics. A un senyor de Ciudadanos no cal que li anem a explicar que volem la independència. No cal. A un senyor del PP no cal que li anem a explicar que volem la independència, perquè ideològicament estan en contra. Estaria molt bé si tinguéssim molt de temps poder-los-ho explicar, però no en tenim. Per tant, ens hem de concentrar en aquelles persones que racionalment, com deia abans la Sílvia, estan a favor de la independència de Catalunya, racionalment, perquè ho veuen, però que emocionalment no hi estan. I no hi estan. Per què? Perquè parlem de sentiments, parlem d'identitat, parlem de llengua. I segurament tenen família a fora de Catalunya, o pares, o germans, o amics, i potser ells també han nascut fora, o potser ells han vingut de fora. Què els hem de dir a aquestes persones? Doncs ja s'ha dit el que els hem de dir. Els hem de dir que per ser català no cal renunciar a res, que la identitat personal és intransferible, intransferible, que tothom pot sentir-se com vulgui, que nosaltres no els parlem de passat, nosaltres els parlem de futur, de futur. Que volem que construeixin amb nosaltres un país millor, perquè estic segura que ells també volen una vida millor per als seus fills i per als seus nens. Si fins ara hem estat construint aquest país junts, per què no ho hem d'estar en el futur? Per què no? Si ara nosaltres estem vivint, formant part d'un estat espanyol, i estem treballant pel bé d'aquest país, perquè ells no ho poden fer amb un estat català. Si nosaltres no els obliguem a renunciar a res. També s'ha dit, estem construint un estat millor, més pròsper, més just. I això vol dir un estat diferent. Nosaltres farem un procés absolutament democràtic i pacífic. I això vol dir acceptació de la voluntat de la majoria, però reconeixement del dret de la minoria. Aquests drets que a nosaltres no ens han reconegut mai. I nosaltres això no els ho farem. No ho farem. Per ser català no cal renunciar a res. Ser català és sumar, sumar. Respectarem les identitats i respectarem la llengua. La independència no és una qüestió de llengua, no l'és. Hi ha molts patriotes que parlen castellà. I hi ha molts antipatriotes que parlen català. Tenir un alcalde que parla català. Vosaltres ho sabeu millor que ningú. Tenir un alcalde que parla català. I la presidenta del seu partit també. Per tant, no és una qüestió de llengua. No és una qüestió de llengua. Els hem d'explicar que comptem amb ells. Que aquest procés no el podem fer sense ells. Que hem de continuar estant junts. Que també és la seva responsabilitat, també ho és, que s'han de sentir partícips d'aquest procés, que també ells tenen la responsabilitat de voler un futur millor per als seus fills i per als seus nets. I els hem de dir que nosaltres no anem contra ningú, no hi anem, no anem contra Espanya, no hi anem, no hi anem. Al contrari, ens sentim molt més a prop d'un espanyol que hem compartit estant molts anys i fins i tot d'un de Saragossa que hem compartit la corona d'Aragó, que no pas una persona de qualsevol altre estat d'Europa. Nosaltres no anem contra ningú, anem a favor dels catalans i catalanes. Això és el que els hem d'explicar. Els hem d'explicar això. Nosaltres respectem tots els pobles, perquè tots els pobles són dignes, tots. I hem de dir que Espanya és un gran país que se'n sortirà de la crisi tan bé com qualsevol altre. Perquè nosaltres el que volem és el millor per al nostre poble. Nosaltres no malparlem de ningú. No malparlem de ningú.
perquè el món ens mira. Nosaltres amb la manifestació de l'11 de setembre vam posar Catalunya al món i ens vam mostrar per primer cop com catalans i catalanes, com un poble digne i cívic i democràtic. I així hem de continuar, per això no mal parlem de ningú, perquè hem de continuar mantenint aquesta imatge. Això és el que hem de fer. Aquest és el nostre objectiu. Aquest és el nostre objectiu, eixamplar la base social, compartir. Volem compartir el millor que tenim, aquest país. Però nosaltres respectarem tots els drets i això se'ls ha de dir. Hem fet un procés, hem fet una cursa de velocitat. Ja sé que moltes persones em diuen és que sembla que estem encallats, però hem de pensar. Penseu que en un termini molt curt de temps han fet una manifestació històrica. Han tingut eleccions, han fet una declaració de sobirania. Això és una cursa de velocitat. Si fa un any ens ho diuen, no ens ho creiem. No ens ho creiem. Però ara som aquí. I ara no hem de córrer. Ara tampoc hem d'anar a poc a poc. No hem de córrer perquè ara no estem fent una cursa de velocitat. Ara estem fent una cursa de resistència. Ara hem de resistir, perquè vindran temps molt difícils. I hem de resistir. I hem de tenir coratge i valentia nosaltres i hem de fer que el tingui el nostre govern. Perquè ens agradi o no, si cau aquest govern, cau el procés d'independència de Catalunya. I això ho hem de tenir molt clar. Ens agradi o no, hem de donar suport a aquest govern sempre i quan treballi per la independència. Sempre i quan. I si no ho fa, li hem d'exigir. Per això l'Assemblea Nacional Catalana hi ha exigit que es constitueixi ja el Consell de Transició Nacional. Ho hem exigit al govern de Catalunya, als partits polítics i al Parlament. Perquè aquest procés s'ha de fer des del govern. Tots els processos absolutament democràtics i pacífics s'han fet des del govern, però també des del Parlament. També han d'intervenir les forces parlamentàries que encara que no estiguin al govern estan pel dret de decidir. I això ho hem demanat, i ho hem d'exigir, i ha de ser així. Però li hem de donar suport, perquè hi ha moltíssima gent dins i fora de Catalunya interessats en que caigui aquest govern. Per poder dir, veieu com ja ens ho dèiem, que això de la independència no té futur? Doncs no. Tossuts. No hem arribat fins aquí després de 300 anys per ara deixar-nos vèncer. Un moment. Gràcies, sou bons companys. Nosaltres considerem des de l'Assemblea que aquest procés s'ha de fer ben fet, però ràpidament. I és molt difícil, eh? Però us ho explico. No podem dilatar aquest procés en el temps. No el podem dilatar, no podem esperar. Per què? Per molts motius, però en diré tres. Perquè aquesta tensió com a poble no es pot aguantar gaire temps. No es pot aguantar, no podem viure així. Nosaltres creiem que si aconseguim la independència serà bo per a Catalunya i per a Espanya, us ho dic de veritat. Descansarem tots, ells i nosaltres. Perquè ells es dedicaran a buscar solucions als seus problemes econòmics i als seus problemes de cohesió, perquè ja no tindran Catalunya. I nosaltres ens podrem dedicar a construir aquest país, és que és veritat, jo crec que serà millor per tots dos. I això els hem d'explicar. I que serem bons veïns, i que els ajudarem, i que ja pagarem. Doncs ho hem d'explicar. I és veritat això, jo m'ho crec. No es pot dilatar en el temps. La tensió no es pot aguantar. I tampoc es pot dilatar en el temps perquè si ara ja no construeixen, imagineu-vos si anem, la cosa va corrent. Al final ens quedarem a la cua d'Europa i això no pot ser. Però sobretot no es pot aguantar perquè en aquest país hi ha molta gent que ho passa molt malament. Molt malament. I nosaltres som un país digne i amb recursos i no ho podem permetre. No ho podem permetre. Per aquests motius, i n'hi ha molt més, però aquests són essencials. I també us vull dir, bueno, us vull dir moltes coses a veure si tenim temps. Primer,
Mira, no caiguem en provocacions, perquè ens intentaran provocar. Moltes de les declaracions que fan són per provocar-nos. Moltes. Moltes. Perquè distreguem l'atenció en coses supèrflues i ens oblidem de l'objectiu. Doncs no, jo com que soc de pagès, soc d'aquelles que vaig amb la pastanaga aquí. La pastanaga de la independència, jo cap allà. Ja poden dir el que vulguin. No els fem cas. No els fem cas. Espanyolització dels nens, tant de problema. Escolteu, no ens preocupem. Si els que ho han de fer són els mestres d'aquest país, que n'han d'estar molt orgullosos, molt, perquè ho tenen molt clar, doncs no patim, que ells faran cas al govern de Catalunya. I no ho faran. Faran desobediència, no patiu, no us preocupeu. Ho han fet expressament, això, per distreure. No ens distreiem. Per tant, no caiguem en provocacions. No caiguem en provocacions. I això també té a veure en que no mireu segons quins diaris, ni segons quines televisions, que hi ha gent que és molt masoquista, ja ho sé. I miren, no? La meva mare, per exemple, ho mira, llavors em truca, mira, mira què diuen. Jo, per què ho mires? No? Ho mira. És a dir, oi que nosaltres sempre diem que volem un aeroport per anar de Barcelona al món sense passar per Madrid? Doncs anem de Catalunya al món sense passar per Espanya i no llegim segons quina premsa. Això, perquè si no, evidentment, perquè si no, ens estan fent la guerra psicològica. Ens estan fent la guerra psicològica. Ens l'estan fent. I la guerra psicològica, quan estem en aquests moments, és molt important, perquè nosaltres som vencedors. Tot el que han fet ens ha sortit bé, però ells intenten que no ho siguem. Van fer una manifestació històrica, van vèncer. Van fer unes eleccions i els independentistes van guanyar, diguin el que diguin, van guanyar. Però ens van voler fer creure que van perdre. I vam estar 3 setmanes desconcertats. Doncs vam guanyar. Vam guanyar si sabem sumar. Van fer una declaració de sobirania. I també ens volien fer creure que allò no era suficient. Perdoneu, 85 a 41, tota la vida, majoria absoluta, sinó la meitat més una. Perquè aquí ja teníem l'experiència d'abans, vam reaccionar més de pressa. I només vam estar 2 dies, una mica així. Sisplau, sisplau, no ens deixem enredar. Anem de Catalunya al món. Què deien els diaris l'endemà de l'11 de setembre, l'endemà de les eleccions? Què deien? El primer i el segon partit de l'oposició estan per la independència. El procés és imparable. Això deien els diaris del món. I què deien els espanyols? Han perdut el no sé el què. Guerra psicològica. Què deien els diaris del procés de sobirania, de la declaració de sobirania? Catalunya camina a la independència. Què deien els diaris espanyols? No hi ha una majoria suficient. Per tant, sisplau, siguem intel·ligents i no anem amb el lliri a la mà, que sempre hi anem. No amb un lliri, amb un manat de lliris anem. Per tant, sisplau, no caiguem en provocacions. Primera cosa, no aplaudiu, que si no, no acabarem. No caiguem en provocacions, primera cosa. Segona cosa, i molt important, no deixem que contraposin els drets nacionals als drets socials. Perquè jo ja n'estic tipa de que diguin que els independentistes només ens preocupem per la independència. No, al contrari. Si volem la independència per fer un estat més just i més pròsper, i tenim més i millors serveis socials, si ho volem per això, no ens deixem. La cohesió social en aquest país no és patrimoni de ningú, ni de cap partit polític, és patrimoni de tots i nosaltres no la volem trencar. Perquè per nosaltres tots som catalans i volem un futur millor per a tots. Per tant, sempre que hem avançat nacionalment, hem avançat socialment. I això és el que hem d'explicar. No entenem l'avanç nacional sense l'avanç social. Nosaltres vam avançar nacionalment amb la Mancomunitat, amb Enric Prat de la Riba, i vam avançar nacionalment. Vam avançar socialment durant la Segona República, i vam avançar nacionalment. I vam avançar socialment després de la mort de Franco i de la dictadura, i amb l'Estatut. I vam avançar socialment i nacionalment. En aquest país l'avanç nacional sempre ha anat lligat amb l'avanç social.
Per nosaltres és indestriable. No en podem tenir un sense l'altre. I, per tant, no és lícit ni just que es digui que els independentistes només pensem en la independència. Clar, pensem en la independència perquè és l'única manera de sortir de la crisi i de tenir un millor país per a tots. Més just, més digne i més serveis. Per tant, no deixem que ens contraposin. No són separats, no hi van, van junts. Per tant, quan algú digui, li hem de dir, no, si precisament volem la independència per això que tu dius, per tenir millor serveis, perquè volem la cohesió d'aquest país, perquè no, la cohesió social no és patrimoni de ningú, la volem tots, tots. I això ho hem de dir. I una altra cosa que us vull dir, no deixem que ens donin lliçons de democràcia. No deixem que ens donin lliçons de democràcia des del govern espanyol ni des del PP. I no ens poden dir ni hem de permetre que ens diguin que democràcia, ser demòcrata, és respectar la legalitat vigent. Perquè l'estat espanyol serà molt legal, però és antidemocràtic i és injust. I escolteu-me una cosa. Les dones, en aquest país, la primera vegada que van votar va ser el 20 de novembre de l'any 1933. Fins a aquell moment no havíem votat i era molt legal que no votéssim. Estava dins de la legalitat, però era profundament injust i antidemocràtic. Per tant, la legalitat no és igual a la democràcia. I el mateix a Sud-àfrica, fins fa 4 dies hi havia l'apartheid. Negres i blancs separats. Era molt legal, però era profundament injust i antidemocràtic. Per tant, la legalitat no és igual a democràcia. Nosaltres no parlem de legalitat, nosaltres parlem de justícia social, de democràcia i de dret de decidir. No parlem de legalitat. O és que les lleis han de servir per tenaçar un poble, perquè no pugui decidir. Les lleis han d'estar al servei de la democràcia. I si no estan al servei de la democràcia, s'han de canviar. I si la legalitat va en contra de la voluntat del poble i contra la democràcia, s'ha de trencar. S'ha de trencar. Per tant, no deixem que ens donin lliçons de democràcia als que no són demòcrates. Això també us ho volia dir, que és molt important, molt. I també us volia dir que tot això que hem d'explicar, tot això que hem d'explicar ho hem de fer en bona cara. I molt contents. No, no, és veritat. Perquè, clar, si anem explicant-ho amb una cara de víctimes i mig tristos i plorosos, clar, diran, quin rotllo. Ningú no s'ajunta amb una gent i amb una causa que són tristes, que estan amargats, no. Nosaltres som, estem supercontents. I estem, malgrat la crisi, malgrat la situació, estem molt contents i molt satisfets. Perquè sabem que el futur serà millor que el passat. I això ja és un motiu de satisfacció. I sabem que nosaltres farem realitat el nostre somni. Sabem que nosaltres serem la primera generació que aconseguirem la independència d'aquest país. I això és motiu d'alegria. Perquè, escolteu, de patriotes com nosaltres, l'endemà de l'11 de setembre de 1714 ja n'hi havia, eh? Ja n'hi havia. Hi ha hagut moltes i moltes i moltes generacions de patriotes, abans que nosaltres, que han fet possible que nosaltres avui siguem aquí. I els ho devem. Ho han d'aconseguir per ells, perquè ells viuran amb nosaltres. Perquè la seva lluita, i en molts casos la seva mort, haurà servit perquè avui estem aquí. I quina mena de poble seríem si podem ser lliure i podem honorar els nostres avantpassats que han lluitat per la independència i ens estiméssim més continuar sent esclaus. Per tant, bona cara, contents, i a més, perquè és que hem d'estar orgullosos d'aquest poble, perquè malgrat que fa 300 anys que ens intenten fer desaparèixer nosaltres tossuts que tossuts, i aquí estem, tenim una força i una voluntat de ser indestructibles. Indestructibles. Això és un miracle. Això és un miracle que estiguem aquí. I hem d'estar contents del que hem aconseguit. Jo sé que ara no tenim prou perspectiva històrica, no la tenim, perquè fa molt poc temps que ha passat la manifestació. Però quan hagin passat una mica més d'anys ja ens adonarem de la grandesa que han fet aquest poble.
perquè nosaltres, també s'ha dit abans, aconseguirem la independència perquè nosaltres ho hem volgut. Tots els processos d'independència han estat o després d'una guerra, o per motius econòmics, o perquè els poders ho han volgut, o perquè les principals potències del món ho han volgut perquè tenien petroli. Nosaltres no tenim petroli, ni riquesa és natural, però tenim la gent, que és la millor riquesa d'un país, vosaltres, el poble. I nosaltres ho aconseguirem perquè nosaltres volem, des de baix, democràcia de base. I això és el futur. Les coses han de ser així. Les coses han de ser així. I això ens ha d'omplir d'orgull. D'orgull d'aquest poble, del que hem aconseguit entre tots. Però ho hem de fer entre tots. El govern al davant, nosaltres i les institucions, també els municipis, al davant. Nosaltres donant-lo suport, suport si ho fan bé. I si no els hem d'empènyer, vigilant que no caigin al precipici per això. Perquè tot té el seu tempo. Nosaltres hem de fer un pas molt, molt ferm. No podem fer passos en fals, no podem declarar la independència si no tenim sobirania fiscal. No podem declarar la independència i l'endemà no poder pagar. Això no ho podem fer perquè hauríem fracassat. Per tant, necessitem estructures d'estat. Unes estructures d'estat que l'estat espanyol són les que ara intenta destruir. El sistema educatiu, els mitjans de comunicació, etc. Però nosaltres aquestes estructures les necessitem reforçar i hem de crear una agència tributària pròpia. I tot això ho hem de fer alhora. Hem de fer alhora el procés d'anar cap al referèndum i hem de fer el procés a l'hora de cada de construir les estructures d'estat. Penseu que us he dit abans que l'estat és molt poderós i utilitza tots els mitjans i fa guerra molt bruta. Ara, últimament, està utilitzant la corrupció per sembrar el descrèdit en la política i en la democràcia, per fomentar el populisme i la demagogia, per destruir la nostra autoestima, perquè un poble sense autoestima no pot dur endavant cap procés d'independència, i per trencar la cohesió social. Però nosaltres li hem de donar la volta, perquè nosaltres precisament pensem, l'Assemblea Nacional Catalana, estem convençuts que el procés d'independència servirà per combatre la corrupció, per combatre-la, i servirà per generar una il·lusió col·lectiva i una esperança en el futur imparable. Imparable. I això és el que hem de fer. Això és el que hem de fer i el que hem d'explicar. I us vull dir una cosa, Catalunya no és un país de corruptes, no ho és, encara que ens ho vulguin fer creure. És cert que hi ha corrupció, és cert que n'hi ha, és cert. I no hem de combatre, i ens hi hem d'oposar. Però també us vull dir una cosa, n'hi ha molta menys que el país veí. N'hi ha molta menys que el país veí, que Espanya. Però l'hem de combatre. Però el que no hem de deixar és que utilitzin la corrupció, que és el que estan fent en contra del nostre procés. Nosaltres hem d'exigir que les persones que estiguin al capdavant d'aquest procés siguin persones sense immaculades, netes, sense ni una taca. Això ho hem d'exigir i ho hem de fer entre tots. Però tampoc no ens deixem enganyar, perquè ara, a partir d'un moment, gairebé tots nosaltres potser serem corruptes. Per tant, hem d'estar molt atents i no deixar-nos utilitzar. Que és molt important, això. Hem de donar confiança. Hem de donar confiança. Hem de donar confiança i hem de tenir, us ho repeteixo, coratge i valentia, perquè el temps que ve és molt dur. Però junts ho aconseguirem. Junts ho aconseguirem. La independència de Catalunya està única i exclusivament a les nostres mans. Nosaltres podem continuar escrivint la història d'aquest país. O podem anar-nos a casa. Som nosaltres els que ho decidim. Estem en un procés, al mig d'un procés, que hem de sumar. Hem de sumar. Per tant, jo no sé com, ni quan, no ho sé. No ho sé si podrem fer el referèndum, no ho sé. Perquè igual quan es convoca el referèndum inhabilitaran el president Mas, suspendran l'autonomia, no ho sé. Buscarem un altre camí. Ni sé quan,
però treballarem perquè sigui el més aviat possible. Però ho vaig dir el dissabte a Girona, el que estic segura és que les quatre barres de la nostra bandera onejaran lliures junt als altres estats d'Europa. Això us ho puc dir. I tot ho compartiu, però he volgut venir aquí a Badalona per donar-vos força, donar-vos coratge, donar-vos valentia, per convèncer, com deia la Sílvia, els nostres veïns, els nostres amics. Hem de fer aquesta tasca de boca a orella, si podeu el boca a boca també. Tot s'hi val, per convèncer, no per vèncer, mai per vèncer, nosaltres volem convèncer. Estem en aquest moment que us necessitem a tots, perquè nosaltres que som els patriotes de tota la vida som els que volem la independència i hem de fer arribar el nostre missatge a aquelles persones que encara no els ha arribat, perquè n'hi ha moltes que no els ha arribat. I quan els arriba, nosaltres els convencerem, perquè tenim arguments. Estem fent, això que estem donant a terme és una batalla, però estem donant una batalla a camp obert i a cara descoberta, i per primer cop sense armes, i per tant la podem guanyar, perquè nosaltres tenim voluntat de ser democràcia i justícia social. I amb aquests objectius i amb aquestes armes tot ho podem guanyar, tot. Per tant, us demano, sisplau, que cregueu en el nostre poble. A tot arreu de Catalunya hi ha bona gent, com vosaltres, que estan disposats a treballar per la independència d'aquest país. Que cregueu en les nostres forces, que no caiguem en provocacions, que mirem endavant i que si ho fem així, jo us prometo que aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i demostrarem la nostra dignitat al món. Visca Catalunya lliure! Visca! Avui mateix ens hem de posar tots a treballar perquè d'aquí a 6 mesos justos, el dia 11 de setembre, els ciutadans d'aquest país sortim al carrer i omplim el Passeig de Gràcia de Barcelona per dir ben fort que si volem, podem, volem uns països catalans lliures i independents. Ara i aquí iniciem la marxa cap a la independència. Aquesta marxa que ens ha de conduir a l'alliberament nacional. I ens posem a treballar plegats. Si sabem cohesionar-nos deixant de banda les diferències i apleguem la nostra força amb la de tots per guanyar les dificultats, si ho sabem fer, som imparables. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur de fer-lo dir. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, és així com m'agrada a mi i no em sabria dir res més. Canto, canto i sempre en sabré.
malalt de mort pel meu país. Volem que sigui la manifestació més important de la nostra història, perquè d'aquesta manera podem fer el que nosaltres volem, és aconseguir que Catalunya sigui un nou estat d'Europa. Per tant, esperem que sigui la manifestació més important i més massiva de la nostra història. Sempre es pot veure el campanar d'ahir. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, és així com m'agrada a mi. I no sabria dir res més, res més. El resultat de les eleccions al Parlament el 25 de novembre, a més, ha posat de manifest que hi ha una àmplia majoria social disposada a exercir el dret a decidir i a assumir-ne les conseqüències. És el moment d'arribar a tots els racons del país per tal que quan els ciutadans de Catalunya exercim el dret a l'autodeterminació, ho fem de forma clara i inequívoca, pel sí a la llibertat i pel nostre futur com a poble. Em sembla que no ens ha deixat fer aquella ovació que li volíem fer, eh? Que no? Ha quedat com a... Sabem que hi ha moltíssima gent que s'ha quedat a fora, per tant, jo crec que el segon aplaudiment ha de ser per vosaltres. De veritat que sí. El darrere que surti. No, ara s'aixecarà aquesta pantalla. He fet tot això perquè m'han dit, Quim, fes temps, eh? Perquè... A veure, ara sí que hem arribat al final, ja heu vist aquí els costats.
Sortiu els dels costats també, perquè us vegin. Hi ha una de gent amagada de por, eh? No, no, és que hi ha gent... Entre intervenció i intervenció jo era darrere de tot i quan havia de sortir anava saltant per sobre, però realment això és molt bona senyal de que hi hagi tanta gent aquí perquè la veritat és que l'espai és el que és i avui fins i tot hem fet una miqueta de llicència, perquè s'ha deixat entrar a més gent. Això que, és a dir, aquí darrere té una pinta de coral tremenda, és a dir, no es pot enganyar, coral d'aquí Badalona, el cor de la Marina, corda sense l'article, corda marina. Les coses s'han de dir bé, corda la Marina i corda marina de Badalona, un aplaudiment per ells també. Vostè arriba ara? No, ho dic perquè estem acabant, eh? Ah, no, no, no. No, podeu ho volia així. Jo hi aniré al final. Si venia pel pica-pica, no n'hi ha, eh? A veure, tenim el cor de Marina d'aquí, de Badalona, i si hi ha un cor pel mig i amb un acte com aquest, ens cantaran el cant dels segadors, himne d'un futur estat d'Europa ben aviat. Demanaria que ens poséssim dempeus per cantar els segadors tots plegats. Moltes gràcies, gràcies a tots per haver vingut i acomiadem l'acte. Evidentment, agrair a tota l'organització d'aquí de l'Assemblea Nacional Catalana d'aquí a Badalona per la seva feinada que estan fent, per l'acte aquest d'avui, i que per qualsevol cosa ja sabeu on sóc. Moltes gràcies i els segadors. Agraïm-vos a tots la vostra presència, de veritat que m'ho van parlar.
Ja hi som. Optimista. Ha estat un gran èxit. Podríem agrair també a la Carme, la Cinta d'Aquim, pel seu suport, també la Secretaria Abada pel Tall d'Ai, i a totes les entitats i tots els partits d'aquí de Badalona que ens han donat suport també. Visca Catalunya!